L'equip d'educació infantil de la nostra escola té molt present que la nostra tasca educativa és molt important en aquestes edats tan tendres. És per això que un dels nostres principals objectius és formar persones a través d'una educació integral i que es tradueixi en hàbits reals a la vida dels nostres alumnes. I per assolir aquesta tasca tan important, comencem i acabem les nostres classes amb una oració i un pensament basat a la vida de Jesús i d'altres històries bíbliques. Intentem d'aquesta manera aprofundir en els valors que podem extreure d'elles per al nostre dia a dia. I aquests valors ens guien vers el respecte propi i mutu amb els nostres companys i companyes i amb la resta del món que ens envolta. A l'etapa d'educació infantil, donem molta importància als bons hàbits i a l'autonomia dels nostres infants, i és per això que fomentem molt el treball de les rutines, ja que els ajuda a adquirir conductes necessàries per poder-se relacionar amb els altres. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A més, creiem que són essencials per reforçar l'autoestima i la seguretat personal. També cal tenir en compte que els nens en aquesta etapa són molt curiosos i per això intentem sempre proporcionar-los espais perquè puguin descobrir, jugar, créixer, desenvolupar-se i crear la seva pròpia identitat. Des de l'escola potenciem al màxim l'experimentació, la descoberta a través de la manipulació, tot investigant, creant, imaginant, sempre de forma segura. Durant el curs, també es du a terme un projecte principal que trien els nens i partint de les seves motivacions i inquietuds, les mestres pensem i creem diferents activitats on treballem totes les àrees de desenvolupament, com ara les matemàtiques, la llengua, l'anglès, el medi, la plàstica... És en aquest projecte on intentem incloure una miqueta tot el que volem treballar. També se'ls anima a fer alguna creació a casa i portar-la per explicar-la i ensenyar-la als seus companys. I hem de dir que generalment es mostren molt motivats, creatius i superparticipatius. Una de les metodologies estrella per nosaltres, a part del treball per projectes, és el treball per racons, que consisteix en organitzar l'aula en diversos espais, on els alumnes realitzen activitats simultànies de manera autònoma. És una manera de treballar molt creativa i flexible, que serveix per fomentar i dinamitzar l'aprenentatge dels nostres alumnes. El treball per racons també ajuda els nens i nenes a desenvolupar-se globalment, tenint en compte les seves necessitats cognitives, motrius, afectives i socials. A la nostra escola li donem moltíssima importància a l'educació infantil, perquè sabem que és en aquesta etapa on s'arrelen els valors i els hàbits per tota la vida.